França, als Alps, les 10 del matí. Això és la nova joia de la tecnologia? No fumis. Lavabo que no, és un assecador gegant i para de comptar. Té raó. Aquesta missió és una ximpleria, una patrulla antiallaus. Però què som, espies o guardes forestals? Pitjor fem de cangur de les cabres. El nou Jerry. Beverly Hills, Casa de la Sal, a les 8 del vespre. Pensava que això de fer d'espies seria molt divertit. Que tindríem un munt de missions emocionants a països exòtics. Si més no, passarem un altre cap de setmana a la neu fent curses de snowboard. Noies, deixem córrer aquesta missió tan avorrida que ens ha encarregat en Jerry i pensem en coses més importants. Sí! Centre comercial de Beverly Hills, les 9 del vespre. Aquest anorac és preciós. No trobes que és massa gruixut per fer snowboard? Ah! I què? Vostè no n'ha de fer res. Au, va, toqui el 2! Oh! Sí, digui. Les teves notes han baixat i jo t'he buscat un professor de l'organització perquè et faci classes particulars. No cal que me'n donis les gràcies. M'agrada molt ajudar-te. Escolteu, això de fer d'espies ha passat de ser emocionant a ser ridícul. En Jerry fica el nas fins i tot en els preparatius per la sortida. Què m'has de dir? Aquest paio és insuportable. Li hauríem de dir 4 cosetes ben dites. Completament d'acord. Hauríem de posar les cartes damunt la taula. Ah! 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 Sabeu què? Ara és un bon moment per parlar-hi. Quarter general de la BUP, 10:32 de la nit. Jerry, ja n'hi ha prou d'aquest color. Vol parar de ficar-se en la nostra vida privada, No ens tracti com si fóssim unes nenes petites. Li ha quedat prou clar. Claríssim. Encantat de conèixer-vos. Em dic Max Smith, sóc el vostre tutor nou. Un tutor nou? Per què? Què li ha passat a en Jerry? Després de 35 anys de treballar de valent per la BUP, ha decidit retirar-se per jugar a golf. S'ha jubilat. Doncs sí, noies, m'he jubilat. Però estic tranquil perquè us he deixat en mans d'un jove molt competent. Segur que en Max serà un bon substitut. És a dir, que no el tornarem a veure més. Què faré sense vostè? Tu mateixa, maca, sóc un jubilat. No m'ho puc creure que s'hagi jubilat. Si no fa ni 2 dies que es ficava barroerament a la nostra intimitat i ens feia posar histèriques. Tindrem temps de sobres per conèixer-nos. Ara farem una reunió perquè us haig d'informar dels detalls de la vostra pròxima missió. Em sembla que aquest paio encara serà més empipador que en Jerry. El primer que necessiteu per la nova missió és la targeta oficial de la BUP, vull dir, la de platí. Oh, jo al·lucino, la targeta de crèdit de platí? Sí, esclar. Me n'han donat una per vosaltres aquest matí. El primer que haureu de fer és comprar roba. Paga l'organització. Us puc recomanar uns magatzems fabulosos si no us fa res fer un viatge a París. París! Però... I l'equip? En Jerry sempre ens omplia de parells. Esclar, el pare se'l ballesta...
la motxilla voladora, l'escàner d'empremtes, el flascó de l'Aca Tornado i el tub d'eloció solar paralitzadora. Que us divertiu? Le Grand Galerie de París, No les es 11 pot del matí. comparar. En Mac és genial, el millor, el més legal. Oh, i tant, ja ho pots ben dir. Però no ho sé, és tan fred i distant. Trucaré a en Jerry, li podríem fer un regal de jubilació. Ei, Jerry, sóc l'Àlex, li volem fer un regal que li faria il·lusió. Tu mateixa, maca, sóc un jubilat. Antipàtic. Doncs que el bombin. Estem molt millor sense en Jerry, és un amargat. Compraré un regal ben maco per en Mac. Una mica de generositat sempre em pot ser útil a la llarga. Ah, què passa ara? Oh, me l'ha guanyat jerseis, eren de llana pura. Ens hi hauríem de tornar, no trobeu? Ja està, aquestes targetes tenen moltes utilitats. Hem d'informar en Mac del que ens ha passat. Quarter general de la BUC, les 5:30 de la tarda. Que guapo. Oh, ja heu tornat? Sí, hem tingut un petit problema amb la targeta de crèdit. I que consti que t'estem molt agraïdes per la missió, eh? Ah, sí? No em digueu que estava caducada. No, però ens ha atacat amb una ganiveta esmolada i letal. Ha sigut un miracle que haguem salvat la pell. És per tu, no hem tingut temps d'embolicar-lo per regal. Oh, esteu de broma, oi, noies? No, la cosa és ben seriosa. Tant com la factura de $200.000 per danys i perjudicis que rebràs del magatzem. No et preocupa gens que una targeta assassina ens hagi volgut eliminar? Àlex, en Mac és un agent amb molta experiència. Es deu haver trobat en situacions tan perilloses que això nostre no li afecta. Us juro que em sap molt de greu. Us compensaré per l'ensurt. Us vindria de gust anar a fer submarinisme a la costa d'Acapulco? No, gràcies, ja hem tingut prou emocions internacionals per avui. Esclar, però com a mínim tornareu a casa en un cotxe de luxe. Agafeu les claus del meu Turbo Titan 3000 XT. Me'l vaig comprar ahir i la tapisseria encara fa olor de nou. Home, si insisteixes... Ai, com m'agrada la velocitat. En Mac és un bon partit, està podrit de pasta. És guapo, intel·ligent i té un cotxe que és una passada. I pots pujar de peu, sembla que vagi tot sol. Ah! Vull unes ulleres de sol. Però per què vols unes ulleres de sol si és de nit? No és qüestió d'utilitat, és que tenen un disseny explosiu. I el cotxe també, pel que sembla. Què deu haver provocat l'explosió? La pregunta és qui ha provocat l'explosió. Bingo! Què és això? Una empremta. L'empremta d'un delinqüent molt perillós que es diu Tim Scap. Ospa, té un expedient més llarg que la llista d'exnòvios de la Clover. No deu ser tan llarg. Hem d'avisar en Mac. Primer la targeta assassina i ara una bomba al cotxe. Em sembla que en Tim Scap el vol pelar. Oh, no contesta. Tornem a la BUP i li diem en persona. I com hi penses anar, si es pot saber? El nostre cotxe s'ha convertit en un munt de ferralla. Si no hi anem en cotxe, hi anirem volant. Sí! Quarter general de la BUP, les 10:03 de la nit. On deu ser? No ho sé, noia. Li podríem deixar una nota. I què li diem? Mac, perquè ho sàpigues, el sonat que ha convertit la targeta de crèdit en una ganiveta mortal també t'ha posat una bomba al cotxe, que ha quedat fet una pena. Quedem per dinar? Oh! Sabeu què és això? Una fotocòpia reduïda dels plànols de lavabo canó i l'expedient d'en Tim Scap. Que estrany. I com és que en Mac ho tenia al calaix? Potser ja sap que en Tim Scap el vol eliminar.
Un moment, noies. Això és el registre de treballadors de la BUP? Impossible, això voldria dir que... En Tim Scam havia treballat per la BUP. Aquí diu que havia sigut un tècnic en armament fa 20 anys, però es veu que el van despatxar per fer un ús il·legal de la tecnologia de l'organització. Desgraciat. Trucaré a en Jerry, segur que ell se'n recorda d'en Tim Scam. Ha treballat per la BUP més de 90 anys. Escolti, Jerry, ja heu sonat que... Tu mateixa, maca, sóc un jubilat. Oh, que groller que és! A mi tant me fa que ara sigui un jubilat. És una emergència. Això no em quadra. Tu mateixa, maca, sóc un jubilat. Ja m'ho ha semblat. La imatge no és en directe, és un vídeo. Un vídeo? I per què ha posat un vídeo? Ell no. Ha sigut una altra persona. Vols dir en... Tim Scam! Quietes, no us moveu. Mireu, amb aquelles motos ens podrem escapar. Però noia, si em posen una multa cada vegada que agafo el cotxe, imagineu-vos amb aquest monstre. Com esteu fent això? Hòstia! Motos antigravitació! Toquem el 2 corrent! Com si no tingués els cabells prou fràgils! Que n'arriba a ser de sinistre, aquest lloc? Sort que no treballem als despatxos. Em sembla que l'hem despistat. No fan falta les rodes. Sammy! Segueix-me! Ai! Uix, on coi hem anat a parar? Xxt! Àlex? Clover? Que estrany. Com és que han carregat la Bakuganó amb un míssil teledirigit d'abast màxim? Quina sort que ets tu i no el sonat d'en Tim Scam. I tant, ens ha perseguit per tot el quarter general. Et vol eliminar? Escolteu, noies, que teniu l'al·lució solar paralitzadora a mà, potser? Esclar. Com ens ho farem per detenir en Tim Scam? Ei, sabies que el teu nom llegit al revés és Tim Scam? Quina coincidència més curiosa. Ets tu, en Tim Scam! Sort que esteu bé. Em feia tanta por que no us hagués enxampat. No corris, que cauràs. Truca a urgències! Necessito una neteja de cutis immediatament! Que en siguin dues. Ei, on és el sonat d'en Mac Smith o en Tim Scam o com es digui, No hi pensis ara. On devem ser? L'espai. Relaxeu-vos i aprofiteu el viatge, noies. Per què ens has portat fins aquí? I per què has agafat la Bakuganó? Perquè tinc la intenció d'evaporar tota l'aigua del planeta Terra des del refugi de la meva nau espacial. Escolta, te n'adones que fins i tot per un sonat com tu això és una bogeria? Gràcies. Hem llegit el teu expedient. Per què et van despatxar? Ets un delinqüent. L'organització no va veure que era un geni. Ells s'ho van perdre. Llença els diners, no tens escapatòria!
sembla mentida que et trobés tan agradable. Semblaves tan maco, però ja veig que només ets un delinqüent normal i corrent i passo molt de tu. Sí, i tu pots pintar l'oli, això d'evaporar l'aigua, perquè abans ens hauries d'eliminar. D'acord, us eliminaré. Ara aquí penso, quan sigueu allà fora doneu records a en Jerry, de part meva. Per fi puc fer servir les meves armes pel que m'interessa. Ai, no! Ja ha començat! Ho hem d'impedir. No ho acabo d'entendre. Per què ens ha dit que donéssim records a en Jerry? Oh, Jerry! Ara ja em quadra tot. En Tim Scam va enviar en Jerry a l'espai per poder-lo suplantar i tenir accés a la BUP. L'hem de rescatar abans no se li acabi l'oxigen de la nau. Sí, és clar, però com ens ho farem per arribar-hi? Amb laca. Bona idea! No ho entenc. L'esprai de la laca Tornado ens donarà una empanteta. Es veu que ho he fet pel costat que no toca. Ja està! Ens hem enganxat a la nau d'en Jerry. Ara tornem a la nau principal. Sort que aquí no hi ha gravetat, perquè si no en Jerry ho tindria ben fumut. Sisplau, Jerry, que li queden 2 anys de vida, com a mínim. Tranquil·les, que ja te recuperarà. Emergent. On deu ser? Mireu, els oceans s'evaporen. No pot ser gaire lluny. Hem de localitzar la Bakuganó i tornar tota l'aigua a la terra. No cal que el busqueu, és aquí. Genial! Avui que no m'he posat crema hidratant. Què és això? No, vull sortir d'aquí! Jerry! Que no te'n recordes? És la millor arma que et vas inventar. Jo diria que us convé una mica d'hidratació. Ens ha salvat! És un sol! I tant! Ara em sento culpable per dir-li mamut avorrit. Ai! Perdona, que em dius què? Deixem-ho córrer. Ens hem d'afanyar a tornar l'aigua a la terra. Vull sortir d'aquí! En fi, ens hem perdut la sortida a la neu, però a canvi hem salvat el món. En Jerry també. Mireu, em fa ràbia dir-ho, però començava a trobar a faltar aquell mamut avorrit. Ai, vull dir, madur interessant. Bona nit, noies. Us vull donar oficialment les gràcies per salvar-me la vida. No es mereixen, home. Vostè també ens va salvar la pell. Tot i així, us vull demostrar el meu agraïment com cal. Per això us regalo una estada en una estació d'esquí de superluxe a St. Moritz. Que guai! Però abans
abans tinc una missió per vosaltres. Haureu d'instruir tota la divisió K9 de la BUP. Això després de fer els deures de l'institut, d'endreçar l'habitació, esclar, i a més... Oh, no, ja hi tornem a ser!